He agafat un trosset on jugo una miqueta parlant el Merguies Wendos perquè veieu un poc el to de la novel·la aquesta. Film, anem, posa la traducció al costat les primeres vegades que apareix i al final hi ha un glossari amb les paraules que s'utilitzen. Film, anem, digue-la z. On? Al Japullat, al poble dels humans. Oi? Sí. Pegaren mitja volta i creuant el riu agafaren el camí del poble. No haurien avançat ni mitja dotzena de camps que Tània començà a posar-se nerviosa i a fer volades estranyes. Ara s'enlairava i pujava al cim d'una garrofera. Ara es llançava al sol i es posava a bogir un terròs com si buscara tòfons. Tània, ho ha fiut? Per què fas això? Wali i criul, perquè he vist formigues. I ha Fali? I què ocorre? No ho sé. Ho veig estrany, li respongué Tània, que les formigues és l'enemic natural dels Wendos, perquè viuen sota Tània. No et preocupes, si se'ls acut d'anar al Jacul, Ravenell moeu-lo. Ravenell farà sonar el cor que espanta les formigues. Deixaren de banda l'anècdota de les formigues sense donar-li més importància i continuaren via cap al poble. Com de costum, la zzz, conforme diuen a la Marieta, s'avançava i li vigilava el camí. No fora que qualsevol imprudència o el mateix azar fera que algun dels humans el descobrís.